amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I avui sí, avui un divendres més, amb els nostres tres xics de l'Havana Comèdia. Termi i Adrián, benvinguts. Com ha anat l'entrada d'any? Bé, molt bon bé. Any. Bé, molt bé. Mogudeta, ja... Sí. Bueno, ja ho sabrà la gent com han començat l'any, suposo que sí. Intensa. Hauran notat que este senyor, Adrián, a l'últim programa que vam fer fa 15 dies no va dir res sobre el segrest. Se m'oblida. Bàsicament perquè ho havíem gravat abans de Nadal. Sí. Per tant, Bàsicament. no passa res, són coses que passen. Avui sí, Avui sí. ara és l'hora. Avui portem tema segrest, en mayúscules, s'ha dit en mayúscules, perquè no s'està dient. I mos torna a fallar Pablo, per temes Sí. d'agenda, pues no li anava bé vindre avui, però bueno, clar, ell és el que fa l'agenda, per tant, també a vegades els problemes, però no passa res, la farem igual. Hem ficat un ninot aquí, amb la seva cara, sense samarreta. Sí, però no pot sortir als vídeos per la cosificació, no pot sortir. Exacte. Està aquí, però no el podem gravar. Doncs bueno, Adrián, ja que has trencat un meló contra la taula, Te toca. de què vens a parlar-nos avui? Pues traigo a Maduro. Vale? Yo. No en persona, porque no soy del ICE, vale. Lo tienen ellos. Han pasado cosas en Venezuela. Sí, ¿eh? Han pasado cosas. Muchas. Han secuestrado a Maduro. Y hay mucha gente, no sé si tú estarás de acuerdo con esto, pero dice que si no eres venezolano no puedes hablar del tema. Claro. No, y yo vengo a Claro, decir que sí que puedes hablar del tema, aunque no seas venezolano. Exacto. O sea, los que no deberían hablar del tema son los venezolanos fans de Carlos Baute. O sea, colgando en tus manos. Lástima que esto de colgando en tus manos fuera un rollo metafórico y no en plan Mussolini o algo así, pero bueno, en fin. Serías colgando de tus pies. Ja Colgando de tus Seria, pies, exacto. Algo así. No es fa, Hòstia. no es fa antifeixisme com abans. No, ya no. Se hace antifascisme de marca blanca. Antifascisme del Mercadona. De pandereta. O sea, Carlos Baute cantando con Marta Sánchez es un poco es como la respuesta a la pregunta cómo sería la versión musical entre Franco sobre el encuentro de Franco y Hitler en Hendaya. Sería algo así. ¿Sabes qué me pasa con Hendaya? Que siempre que oigo Hendaya me viene la canción del guardaespaldas. No, nuevamente Claro. no lo he visto. Sí, porque dice la de Whitney Houston que hace Ah, vale. Hendaya, Esto lo vamos- will always Oh, love vamos a you. Por Eso lo vamos a cortar, No. claramente. O Hendaya, que es la novia de Tom Holland. Fe- Es la Hendaya de la generación Z. Hostia. Us veig molt a tope, este Venga, inici va. d'any. Natster. ¿Sabéis quién es, no? No, El youtuber. no, por favor. Natster ha hablado sobre Venezuela. Natster. Natster ha Se lo hablado habrá sobre copiado Venezuela. A eso es a lo que iba, que yo cuando vi el vídeo pensé, hostia, este tío no solo copia sketches, también opiniones de fachas. O sea, es... El Chocas también ha hablado de Venezuela. Entenc que li ha semblat bé, no? Sí, creo que sí. Hòstia, Natster. Algo me dice que saps sí. qui és Natster? Sí. Pues Sí. a este li van... O sigui, algú es va dedicar, la comunitat se va dedicar a veure, a fixar-se en que no feia cap contingut original, tot ho copiava d'altres. Algún tendrá, pero la mayoría... Bueno, algun tindrà, claro, però que si t'hi fixaves tot... O sigui, si veies un vídeo paregut al de Natster, era molt possible que fos anterior. És que en si, quan jo el vaig començar a veure o que m'anava sortint per xarxes socials, pensava, ai, mira, i després va començar a hi haure tota esta polèmica Sí. i en si el vaig conèixer per la polèmica, no És pels seus que el vídeos. volum de vídeos era brutal. I jo pensava, dic, Sí. home, una cosa és gravar-los, però los has de pensar, no sé què, i clar, resulta que si vas Se mirant, saltava el paso si de vas mirant a veure pensarlos, si claro. m'agrada i faig el mateix, clar, dius, jo penjo un vídeo cada 2 mesos, però me'l penso i el faig, però, bueno, en fin. ¿Y si le copiamos a él sus vídeos a partir de ahora? Ah, El copiador copiado. No, sí. Bueno, luego está el Chocas también, que también ha hablado Hombre. sobre Venezuela. Lo raro, lo que a mí me ha extrañado es que lo haya hecho sin esperar a que estemos en estado de semi-inconsciencia, que es como a él y a sus amigos les gusta encontrarse a las mujeres. O congelados, como su basura. Exacto. no? Esto lo explicó en un vídeo suyo, ¿no? Sí, Hace sí. tiempo, no ¿Tú sabes no això? recuerdo muy bien. No. Pero... El Chocas, saps qui és? Sí, Aquell també el conec per la polèmica de... aquell que veus que el cabell no es gomina, saps? Otro influencer facha ¿Sabes? que es redundante. Pues pero este es va comprar un pis de no sé quina millonada, de no sé quina pasta, en una cuina espectacular i tal, sí? total per a menjar menjar prefabricat, que li pagaven de no sé quin patrocini i tal, menjar, i va dir que no tirava la basura per a no fer viatges o si estava per no fer anar tant a tirar la basura, i el que feia era congelar-la. Para que no fes solo, congelava la basura i després ja la tirava, saps quan li anava bé? Como Daniel Sancho, ¿no? Un poco. Algo así.
A ver, yo No, creo pero Sancho hacía su corte y congelaba su propia carne. O sea, Sancho congelaba era- lo que él hacía, claro. Lo de era- Sancho era producto de proximidad, Exacto, por supuesto. Sí, sí. A tope con eso. A ver, yo creo que el tema este de Venezuela y tal es un poco complicado y tal, pero creo que no hace falta ser un gran experto en geopolítica para saber que cuando Estados Unidos quiere llevar la democracia a otro país, Estados Unidos no quiere llevar la democracia a otro país. Quiere apropiarse de él sin su consentimiento. Exacte. L'altre dia Que es sentia lo que algú... el Chocas y sus amigos. En fin, eso acábalo tú el chiste ya. No, que l'altre dia, l'altre dia sentia que algú estava dient i si a Espanya mos passa el mateix? I va dir, tranquil, no hi ha petroli a Espanya. No hay O petróleo. sigui, no vindran... No sé... ¿Qué tenemos en España que quisiera Donald Trump? Iba a decir, salat. anava a dir Pero- Julio Iglesias, pero- però ja el té allà. No, pero sí es verdad, Julio Iglesias vive en Miami, ¿no? Claro. Que por cierto, Julio Iglesias ha dicho que no. Lo último que he leído así por encima, como que no se le puede juzgar porque esto ha pasado fuera de España. Y entonces ha dicho que no se me puede juzgar. Vale, No sé, molt es bé, como, por eso igual el rey Molt también bé. se fue por eso a claro. Arabia Saudí, ¿no? ¿Qué més, El qué rey, més? Dubái. Bueno, seguimos con Donald Trump, por desgracia. Donald Trump ha dicho que a él le importa una mierda el derecho internacional, básicamente. Bueno, no Posiblemente lo ha podido decir con esas palabras también, aunque bueno. Cal... Y ha dicho que él solo se va a guiar por su moralidad. Molt bé. O sigui, sea, per res. Que esto en principio, dices, depende del contexto, puede estar bien, pero que a mí esto me lo diga un pedófilo, agresor sexual y criminal de guerra, a mí no me tranquiliza. I multimilionari. Y multimillonario, otro. Cierto, hay que recuperar el odio hacia los ricos. Esto ya lo Exacte. dice, sí. Eat the rich. ¿Y qué han dicho en España sobre este tema? Pues el PSOE, por ejemplo, ha dicho que muy mal lo del secuestro, pero tampoco ha dicho que lo liberen, ¿no? O sea, es como que está feo, pero... Trump, ai! Ai! Sí, es como una bronca de, Ay. bueno, no lo vuelvas a hacer, por favor. Va, que et posarem logomet roig. O sea, no sé, yo creo que el propósito de Año Nuevo del PSOE es el mismo de cada año, que es darle con un palo a la S de socialistas, no sé, algo así. Hostia, hay un meme en redes, seguramente lo habrás visto, que me hizo bastante gracia, que es como que dicen algo así como que Maduro ahora está secuestrado ilegalmente, está allí en Estados Unidos ilegalmente, pues que ahora los del ICE, cuando lo descubran, lo van a deportar a Venezuela. Otra Claro, sí. Lo que le quiero pedir desde aquí a Maduro, si nos está escuchando, Seguro. que no haga ningún gesto que los miembros del ICE puedan considerar como una amenaza. Como por ejemplo, parpadear muy fuerte. Cuidado, O respirar. cuidado con esta gente. O respirar siendo de piel un poquito más oscura. Porque bueno, lo que ha pasado en Minneapolis era lo de Sí. lo de la mujer asesinada, ¿no? Que bueno, intentó disparar a una mujer que intentó básicamente largarse de ahí con su coche, que los policías han dicho que querían atropellarla Sí. o algo así. Pero yo he visto el vídeo y la verdad es que no, No, parece no. nada de eso. De hecho, Cap. yo he visto maniobras menos amenazantes en los autos de choque de la feria de mi pueblo. O sea que... Sí, o al peatge de Pesat. Ah, sí? No vull pagar. Fuà, que guai, la petja de la peseta gratis. Jo encara ho celebro, això. María Corina Machado. Bueno, María Corina Machado le ha entregado a Donald Trump la medalla del Nobel de la Paz. És que... Un premio... Linda, ha sortit el concepte l'has apuntat de Magafantas? Magafantas. Hòstia, no. Ha sortit Pero por ahí estos está días, guapo, ¿eh? Magafantas. ¿Pero es teu? No. No, l'he vist por ahí, l'he L'has vist por ahí. copiat com sí. Napster, no? Sí. No me l'apropio, No, que no, l'he ya, vist ya. por ahí, el concepte Magafantas, ja de bailarles el Magafantas. agua als... Me gusta un poco Magafantas, sí, ¿eh? sí. Pero lo del Nobel, estaréis de acuerdo en que es un premio que ha perdido todo su prestigio. Ujú. Es como Vinicius entre el madridismo. Ha perdido todo el poco prestigio que tenía. Que al principio se hablaba, o sea, no se sabía si la medalla era de verdad, no era de verdad, tal. Y luego descubrieron que sí, que era real, era la medalla real. Y Ujú. cuando Donald Trump descubrió que era de verdad, la agarró del coño y se la quedó. Ala, Y a venga. la medalla también. Simón Bolívar, esto a mí me ha volado la cabeza. María Corina Machado ha mencionado en la entrega de la medalla a Trump a Simón Bolívar, o sea, la líder opositora del gobierno bolivariano, mencionando, dando una medalla en nombre de alguien que si estuviera vivo la atropellaría con el caballo. Y a Donald Trump probablemente le pasaría por la espada. Exacte. Pero en fin, Simón Bolívar vive, la lucha sigue. Venga. Esto no lo tenía apuntado, pero me ha salido del corazón, así que, Termi, te dejo con tus cosas. Vale. Pues ja està? Ya está, ya he acabado. Vale, Yo pues- me voy a mi casa. Molt bé. Pues bueno, gràcies, Adrián. Anem a parlar ara... Bueno,
Fem un petit canvi de secció, d'aquella manera, sense Cuba! Sense d'això. Sense d'això. I, va, jo vaig a contar-vos, avui vinc a explicar-vos una història, vale? És un conte. Per tant, ara et demanaré en un momentet que me tires la musiqueta que t'he preparat, vale? Podeu, si voleu comentar alguna cosa entremig, jo aniré fent unes pauses, si voleu comentar alguna cosa això, però en principi és una història perquè escoltéssiu Vale. i gaudiu, els nostres oients també, vull dir, aquí no hi ha... No sé com les altres vegades que vos he portat així coses que se m'han ocorrit, bueno, tot això també se m'ha ocorrit, Però vinc a contar-vos una història i al final hi ha moraleja i vos revelo la veritat. Vale. Detrás de tot això. Jo, quan me digues, te tiro la musiqueta. I és la increïble història d'un plàtan. El nen plàtan va néixer en una família de plàtans preciosos, ben posats, ben arrelats, colors verds i grocs vius. Vivien tranquils, rodejats d'altres manolls de plàtans. Anaven de vacances de tant en tant, a Canàries, bàsicament, a veure la família. Va créixer admirant el seu futbolista preferit, Michel Platini, o escoltant la música de The Plataners o Bananarama. Els seus dibuixos preferits eren Los Fruitis. Somiava en ser Mochilo, un plàtan aventurer. No va acabar d'entendre mai per què el personatge andalús se deia gazpacho i era una pinya, i no una tomata o un pimentó. El jove plàtan no volia morir a la plantació. Volia veure món, viatjar, viure noves experiències. Només va rebre indiferència i incomprensió. Què t'has pensat que ets, fill d'un sociata? El seu pare un dia li va dir: si surts d'este manoll, estàs fora d'esta família. I ell va respondre: me la pela. La pell, en general, vull dir, en general, vale? Volia acotar això. Va tenir moltes faenes. Va posar per alumnes d'una classe de dibuix artístic. Va decorar el barret d'una artista cubana de revista i també va servir per explicar com posar un preservatiu a l'Institut de l'Ebre. Però sentia que tenia una missió. Sentia que havia nascut per a algo més que ser l'eina d'algú altre. Al fons sabia que ell era la matèria, la essència, i no l'instrument. El plàtan tenia més pors que certeses. S'anava fent gran, el seu color, groc, s'anava tornant ocre i s'estava començant a omplir de taquetes negres. Lo feien interessant o savi, però dins d'ell hi havia un neguit, un furor. Qui sóc? Se preguntava. Què vull fer? Potser havia començat a madurar abans de començar a viure? Un dia va decidir que era hora de que la gent sapigués qui era i que venia a fer esclatar pels aires tot el que l'envoltava. Va sortir al carrer tremolant. El que anava a fer podia suposar un èxit o el final de la seva vida. Ho tenia clar. Estava decidit. Anava en metro cap a la plaça, repassant lo pla. Quan va estar al centre, ningú el mirava. Estava rodejat de gent que el veien, però no el miraven. Va tancar els ulls i, agafant un dels seus extrems, lentament van atraent-se la pell i deixant-se mostrar. Els vianants van anar notant la seva presència i se paraven a observar. Què feia aquell plàtan insensat? S'estava traient la pell en públic. S'estava immolant. Una mare kiwi tapava els ulls dels seus dos fills. Quan va acabar, va deixar la seva pell al terra i es preparava per a fer el discurs de la seva vida. En aquell moment, un carabassó, alt, esvelt, en la pell brillant, que venia parlant pel mòbil d'inversions i finances, no va veure el que passava i va aixafar la pell de plàtan relliscant i quedant completament suspès a l'aire uns segons abans de caure en terra tot lo llarg que era. La gent en veure allò se va destensionar, de tal manera que va arrencar a riure d'una manera tan forta i a la vegada que hasta el plàtano se va assustar. Alguns fins i tot se van posar a aplaudir. La gent va trencar files i van seguir les seves vides. Ell, sorprès, va recollir la seva pell i se la va tornar a posar. Havia trobat el seu propòsit? Podia fer riure la gent? Podia fer-la oblidar per uns segons, per uns minuts,
los petits maldecaps i maldesons que els atribulaven? A partir d'ara, este seria el seu destí. Fer riure, fer feliç a la gent, encara que fos per uns instants. Si una relliscada en la seva pell l'havia salvat d'un linxament públic, pot treballar per a ser una llum d'esperança en un món que s'està sumint en la foscor. I què aprenem de tot això? I aquí ja acabo. Que som qui som, que podem canviar el que no mos agrada de nosaltres i millorar, però que tenim una part essencial que si no l'alimentem, si no la conreem, mos acabarà podrint per dins i per fora. Han hagut llagrimetes aquí o què? Home, pues quasi, Termi. plorant. I si vos dic Oh, que aquesta història no és del tot inventada? Home, Què? pues ara aquí... Perquè tot això, aquesta història té un propòsit. I és que he escrit este relat per a dir-vos que jo sóc lo plàtano. Avui, des d'este matí o des de fa unes poques hores, perquè ara no ho sé, he presentat la meva nova imatge a nivell de xarxes de web i tal, de Termi, com a símbol he adoptat un plàtano. La pell de plàtano a terra, com a símbol de la essència de riure. Uau, que Una xulo. pelleta aquí al terra que et fa rellisar i tu veus algú caure perquè ha caigut rellisat un plàtano i tu te'n rius. la primera Després, risa. després anem a veure si s'ha fet Què ha mal. passat? Però primer Però te'n la risa rius. primer te la fas. Per tant, tant si entreu a termifacoses.com o si entreu a les meves xarxes, trobareu per allí un platanito en terra i a partir d'aquí, doncs, au, a riure. Aplaudiments. He aprofitat una mica per a fer autobombo, però dic, ja que tenim una secció, anem a fer-ho. Feu-ho! Però la veritat m'ha impactat molt perquè moltes vegades és allò de que no tenim temps per a parar-nos, per a allò de fer de mirar reintrospecció cap a dins. La història mentre anaves escoltant era com, uau, no? Tenia com un símil en lo de les cebolles d'esrec, no? Sí, una mica, de una les mica. capes i tal, però no m'esperava este final. Per a res del món. Per a res. Enhorabona, molta sort, molts d'encerts. Esperem que sí. Esperem que et vagi superbé. Aquí vindrem a veure-ho. Pues sí. Aquí de moment seguirem venint cada 15 dies, després Home, tot això l'altre sí. ja està. Tot l'altre secundari. I lo dit, gràcies també a Adrià, la meva companya, a la Ser, per l'oportunitat de fer la secció aquí, i que vos esperem a Mana Comèdia, al carrer de l'Havana, de moment, i si surten altres coses fora, també. Sobretot perquè teniu una agenda repleta. Cargadita. I ara sí, nois, arribem al final del divendres. Moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver estat avui amb nosaltres, i ens trobem en 15 dies, no en Perfecte. falleu. Muy Fins bien. d'aquí 15 dies. Au, adéu.